I tenia el sensat de part del Deportiu de Valls,
Ramiro Barretes, donar les gràcies a aquesta directiva que per nosaltres no van a fer nada. Sense ells no seria possible com que es pugui sobrevivir. I donar les gràcies a aquest president perquè podeu estar aquest més bé si això no és una cosa i ho consideres. Això ho l'has pogut. Nosaltres, pares, gràcies per fer aquest esforç, sense vosaltres, espero que no passaria possible. I en aquests, jove deportistes, no us podeu créixer, i així segur que passi que han passat molt amunt. Gràcies a tots. Gràcies.